la colla de petits de Santa Eulàlia i la Jota. De les Gitanes de Santa Eulàlia. Lai, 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 lai,
compraré una bicicleta per anar a les gitanes a Parets, no tindré fred. L'aireta, compraré una bicicleta per anar a les gitanes a Parets, no tindré fred. Molt bé. Picat de mans i també amb un fort aplaudiment i reconeixement d'aquesta dansa. Com han fet xics petits i grans també arribant a aquestes dominadores professionals.